De bombers fora, se sent? Se sent ara? Bombers fora? Perdoneu la meva veu, una paredat important. El senyor Narcís Garolera, senyor Jordi Corbolella, senyor Jordi Pujol i Cofan, senyor Toni Valdida, senyores i senyors. 8 de març de 1918. Com que hi ha tanta grip, han hagut de clausurar la universitat. D'ençà d'aquest fet, el meu germà i jo vivim a casa, a Palafrugell, amb la família. Som dos estudiants desvagats. El meu germà, que és un gran afeccionat a jugar al futbol, malgrat haver-se ja trencat un braç i una cama, el veig purament a les hores de repàs. Ell fa la seva vida, jo vaig tirant. No enyoro pas Barcelona i menys la universitat. La vida de poble, amb els amics que hi tinc, m'agrada. Així comença i acaba el primer paràgraf del Poder Gris, un dels grans llibres, sens dubte, de la literatura contemporània, clàssic, indiscutible de les lletres catalanes. Un llibre complex i cabdal i l'obra mestra de Josep Pla. L'escriptor va anar reescrivint al llarg dels anys 50, a partir de les notes de joventut, recollides en un gran gris de tapa dura, d'aquí el títol, datades entre 1918 i 1919. La primera edició, però, no va veure la llum fins l'any 1966. Fou el primer volum de l'obra completa enllestida per un pla ja madur, amb un ple domini de les seves capacitats literàries. A les seves pàgines hi trobem un mosaic variadíssim de temes i d'estils que integren en una sola obra totes les maneres del pla. El retratista exacte, el realista, el paisatgista, l'irònic, el comentarista mordaç, el gran observador. Hi trobem crítica literària, judicis polítics, consideracions intel·lectuals, aforismes. El retrat d'uns anys bàsics de la Catalunya moderna, on destaquen, potser per damunt de tot, la magnífica galeria de retrats dels homes que van fer de la Barcelona noucentista i vanguardista una ciutat rica de cultura. A veure si arribem al final. Tanmateix, i malgrat aquesta consideració d'obra fonamental de la literatura catalana, d'obra clàssica de les nostres lletres, tant en la forma en què va aparèixer el 1966 com en les posteriors, la tradició del Poder Gris patia d'una contradicció fonamental. Contenia un important nombre d'errors de lectura en la transcripció macrobiogràfica del manuscrit, nombroses errates literàries, nombroses errades tipogràfiques, intervencions lingüístiques abusives dels correctors que l'allunyaven significativament de l'original escrit per Pla. Calia una revisió escrupulosa del text del Poder Gris, un treball certament laboriós que ha assumit el doctor en Filologia Catalana i professor titular a la Universitat Pompeu Fabra, Narcís Garolera. Un examen detallat que s'ha fet a partir de la confrontació del manuscrit que conservem a la Fundació amb la segona edició de 1969, que fou parcialment corregida pel mateix Pla i per Jordi Pujol Cofan. Mot a mot, pàgina a pàgina, Garolera n'ha anat esmenant els errors, oferint una edició neta d'errades i fidel al text que va escriure Josep Pla. Una revisió que s'ha concretat amb més de 5.000 esmenes i correccions, entre errates i males lectures, restitucions del manuscrit, ultracorreccions i canvis d'ordre, supressions, edicions gratuïtes i salts de ratlla. Permeteu-me que en destaqui només un aspecte del seu ingent treball que ens afecta de manera particular, els empordanismes. Perquè errors a banda, els correctors van anar molt més enllà en la seva tasca, duts per la rígida norma del moment. El seu sedàs va filtrar no solament els castellanismes que utilitzava Pla, sinó també els empordanismes propis del seu origen. Mots com rebàs, la fred, virau, idem, riells, animats, etc. ara s'han respectat i s'han tornat a restituir. Un procés de revisió que, a més de laboriós, no ha estat gens fàcil, especialment perquè la idea inicial de restaurar el llibre és de fa 7 anys i que per tot un seguit de batalles, que segur que ens explicarà molt bé l'editor Jordi Cornudella, es van apostosant fins que va tornar a agafar impuls. No voldria allargar-me més, la meva veu tampoc ho permet. Tenim avui aquí els protagonistes i són ells els que ens explicaran fil per randa tant el procés de revisió com de publicació del llibre. Permetem, però, que abans de donar la paraula als nostres convidats,
feliciti en el meu i també en la Fundació Autor de l'edició revisada, el senyor Narcís Verdolera, pel seu treball, i també el senyor Jordi Cornudella i tot el grup 62, director editorial de Destino, per l'edició. I també voldria destacar i agrair la presència de nosaltres el senyor Jordi Pujol Cofant, amic de l'escriptor, bon coneixedor de la seva obra i, com s'ha dit, director del mateix pla. Si us sembla, venim pas el senyor Jordi Cornudella. Sí, gràcies. Molt bona nit a tothom. És un gran orgull per algú que es dedica al món de l'edició des de fa molts anys, que és el meu cas, poder publicar un llibre que de fet és un dels clàssics de la literatura contemporània, però no solament això, sinó és un dels llibres que un amb la seva passió lectora des de jovenet s'estima més, i tenim l'ocasió de publicar-lo no solament en una edició més, una de tantes que fem, sinó en una edició que en molt bona mesura és un acte de justícia i de restauració en certa manera històrica. Els avatars de l'edició textual són sempre complicats. De vegades sembla una mica mentida, perquè no hauria de ser tan estrany. Un escriptor escriu un text i aquest text es converteix en llibre, no hi hauria d'haver... Sembla que, vist de fora, que no haurien de passar les coses que de vegades hi passen. En els textos més antics ja estem acostumats que això passi. És a dir, un text que es publica avui, però que l'escriptor va escriure fa 2.000 anys, i entenem que entre el moment que aquest text es va escriure i el moment en què es publica, hi ha hagut un procés de còpia i de recòpia tan perllongat en el temps, tan persistent en el curs dels segles, tants anys en què els materials sobre els quals s'havia escrit s'han fet malbé i es depèn d'una còpia posterior i una còpia de la còpia, una còpia de la còpia, i sempre còpies manuscrites fetes a mà per gent que de vegades ja no entenen tant del text. Això és normal, que quan parlem d'autors grecs, d'autors llatins, d'autors medievals fins i tot, hi hagi problemes de fixació textual, per dir-ho així. És perfectament comprensible. En literatures modernes es fa una mica més estrany. Sí que de vegades passa, i és un cas que no és infreqüent del tot, no solament en la nostra literatura, sinó en literatures forànies, que hi ha autors mateixos que d'un llibre, d'una part de la seva obra o de la seva obra sencera, en donen al llarg de la seva vida una, dues i fins i tot tres versions diferents, i per tant la necessitat que intervingui finalment un editor filològic que faci la feina de comprovació i de contrast entre les edicions i fixi un text que sigui el que faci bo de llegir per un lector, en el sentit que pugui confiar que aquell text que llegeix és el text que s'assembla més o que s'assembla d'una manera aproximadament idònia a les intencions de l'autor. Bé, és un fenomen, diguem, perfectament comprensible. Ara, en un cas com el del quadern gris, es fa una mica més estrany. Es fa una mica més estrany, però no ho és tant. És una mica més estrany, em sembla, per dues raons. Una, que és que afectaria qualsevol obra literària. Els autors, en la immensa majoria dels casos, almenys els que jo he tractat, i en 25 anys de professió, diguem, són molts, solen ser uns pèssims correctors de si mateixos. És a dir, que un autor s'hi mira molt, normalment, a l'hora d'escriure un text, però un cop el té escrit, i vol dir que el té al cap fixat en aquella forma, que és la que ell ja ha volgut donar, i dona aquest text a l'editor, i l'editor en fa... És difícil que l'autor, fins i tot, si corregeix proves i si es rellegeix un cop el llibre imprès, que no és pas el més freqüent, perquè normalment els escriptors els interessa més escriure la seva obra que llegir l'obra que ja han escrit, és a dir, escriure obra nova, i no diguem en el cas d'un grafòman empedreït com Josep Pla, que segur que perdia moltes més hores escrivint que no pas rellegint-se. Vaja, perdia, o les guanyàvem nosaltres, aquestes hores, no era pas una pèrdua de temps. Ja doncs dic això, hi ha un fenomen que és general, i és que els escriptors solen ser mals correctors de si mateixos. Després hi ha un altre fenomen, que aquest és més específic
de la literatura catalana i molt concretament de la literatura catalana moderna i dintre del moderna contemporània, vaja. I dintre de la literatura catalana contemporània, sobretot, d'una manera més exacerbada en la postguerra i sobretot a partir dels anys 60, que és quan es, o sigui, a partir dels 50, quan es reprèn l'activitat literària normal, que és que a diferència del que passa en castellà, en francès o en anglès, la intervenció dels correctors ha estat molt més dura, molt més insistent, molt més fonda, que no pas en les altres llengües. Això naturalment no té pas a veure amb els correctors, sinó amb l'estat de la llengua i el que ha passat amb la normalització de la llengua catalana a partir de finals del XIX i sobretot a partir del moment de la instauració de les normes de l'Institut i l'obra de Pompeu Fabra. La immensa majoria d'escriptors que havien començat a escriure o que havien après a escriure i llegir abans de la normativa fabriana els va resultar difícil d'adequar la seva pràctica escriptòria a una normativa que no aprenen de petit, sinó que l'aprenen més tard. I després, durant molts i molts anys, simplement, en la mesura en què el català estava prohibit a les escoles, no se n'aprenia d'escriure. Per tant, hi havia molta més distància del que sol passar en la resta de llengües, almenys les llengües que tenen acadèmia, com és el cas del francès o el cas del castellà, no el cas de l'anglès. Molta més distància entre la pràctica d'escriptura dels escriptors i la llengua que sortia publicada, que era una llengua que en bona part depenia de la intervenció dels correctors. No és pas necessari de fer una crítica fonda de la feina que van fer els correctors, perquè és una feina que en molts aspectes pot ser criticable com qualsevol feina, però al mateix temps és una feina absolutament necessària i en la immensa majoria dels casos, i clar, no és una excepció això en absolut, una feina volguda pels mateixos autors. Els autors volien que un autor com Pla almenys volia que el text que sortia publicat i arribava a les mans dels lectors fos un text que s'adequés a la normativa, per tant, la intervenció d'un corrector no podia ser més volguda, més benvinguda. El que passa que totes les feines, diguem, tenen límits. Hi ha una cosa que és absolutament inamovible, que és, en aquest cas, tenim la fortuna que aquí a la Fundació es conserva un manuscrit original d'una obra tan important com el de Lluís. Per tant, sabem quina és la forma que Josep Pla havia donat al seu original. Això és inamovible. En la mesura en què aquest manuscrit es conservi, és un document que hi serà sempre. En canvi, la forma que pren el text un cop imprès, aquesta ja és més mòbil, perquè per posar un exemple, avui en dia, ja fa anys, estem tots molt avesats que tots els que ens dediquem a això, que un text s'escriu i queda enregistrat en un document informàtic, i aquest document informàtic es pot manipular tantes vegades com calgui per donar-hi una forma diferent, per posar-ne un cos o un altre, en una caixa, el que sigui. Però el document sempre, de base, és el mateix. Això en el món de l'edició és recentíssim. Fins fa ben bé, com a molt, 15 o 20 anys, cada vegada que un llibre s'havia de reeditar, calia tornar-lo a picar tot sencer de cap i nou. De manera que el risc que el senyor que pica, o el senyor o senyora, el que sigui, que pica el text introdueixi errors nous o inclús se salti ratlles del text, és un risc molt alt. Els que heu llegit el quadern gris en l'edició en qualsevol de les edicions que hi ha dintre de l'obra completa de Destino, o els que llegiu el text en l'edició que n'ha fet ara Narcís Garolera, llegiu més text de quadern gris que no pas qui llegeixi el quadern gris en qualsevol de les edicions que en va fer als anys 80 i 90 Destino fora de les obres de la producció de les completes. Però no és raó beneita, és simplement que aquell text es va repicar i al repicar aquell text
passen aquestes coses que quan hi ha una ratlla que acaba amb una paraula i tres ratlles més avall acaben amb la mateixa paraula, la persona que pica es pot saltar de ratlla a ratlla, un sol dibuix igual, i aquelles tres ratlles desapareixen. En la feina de revisió, és a dir, la feina de revisió que ha fet Narcís Garolera sobre l'edició d'obra completa del Quadern Gris ens ha servit també, des del punt de vista editorial, per revisar el text que havia fet un camí fora de l'obra completa i en el qual s'havien anat perdent unes quantes ratlles, una quantitat significativa de ratlles. Això són accidents, diguem, de la vida editorial que els textos els pateixen i els lectors difícilment ens n'adonem. No ens n'adonem fins que ve algú que té la dèria i la paciència i l'escrúpol minuciós de fer el que ha fet Narcís Garolera amb el text del Quadern Gris, que és agafar una de les edicions, la que en principi era l'última edició impresa que sabem que va ser controlada en alguna mesura per l'autor, per tant, que reflecteix al màxim en la forma impresa el que l'autor havia volgut, i contrastar aquesta edició amb el manuscrit i tornar a fer de cap i de nou la feina com si estigués establint el text per primera vegada. És a dir, tornar a fer la feina que els correctors van fer l'any 66, però fent-la amb un criteri, amb uns criteris enormement més respectuosos amb la llengua original de Plan. Això tenim també l'avantatge que en aquests anys la normativa ha canviat i que paraules que Pla havia escrit l'any 65, o l'any 53, l'any que sigui, que l'any 66 la normativa considerava incorrectes, l'any 2012, o 2013, la normativa ja no les considera incorrectes, per tant són paraules en què el curs del temps ha jugat a favor de la, si ho podem dir-ho així, intuïció de Josep Pla. No és que qui hagi llegit el Quadern Gris en una edició diferent de la que presentem avui no hagi llegit pròpiament el Quadern Gris, esclar que sí. Les variants que introdueix Narcís Garolera en la seva feina són moltes, però no són variants que facin, que permetin dir que si no has llegit aquesta edició no has llegit encara el Quadern Gris. No, el Quadern Gris tots els que l'hem llegit siguin l'edició que sigui. Fins i tot si algú l'ha llegit en una edició en què hi faltaven unes quantes ratlles, el Quadern Gris en té tantes de ratlles que no serveix per dir no l'hem llegit, en absolut. Però és veritat que llegir el Quadern Gris en la versió que presentem avui representa una colla de guanys enormes. Hi ha el guany primer de tenir la certesa, i jo que he fet la feina editorial en certa manera controlar la feina filològica de Garolera des del punt de vista del que ha de fer qualsevol editor, en puc donar fe, el text és un text que ofereix moltíssimes garanties. És un text que qui llegeixi pot confiar tranquil·lament que està llegint un text molt acostat al text que volia Pla, i que si se'n desvia és només en allò que Pla mateix hauria volgut que se'n desviés, que si escrivia una cosa incorrecta, ara té una forma, diguem, correcta. Però és un text que al mateix temps té un respecte escrupulós per coses que, per criteris, diguem, d'ordre gramatical o de vegades agafats molt, agafant molt el grau per les fulles, s'havien introduït manipulacions, per exemple, en l'ordre de les frases de Pla, simplement perquè en l'ordre de la frase és tal com normalment la diem, doncs pot aparèixer que no és incorrecta, però que a les oïdes d'algun corrector de vegades són incorrecta, una preposició davant d'un complement directe. Aleshores, canvia el corrector l'ordre de la frase perquè així elimina la preposició i a l'orella ja no es nota. Home, sí, a l'orella ja no es nota, però en realitat la frase, el so de la frase que havia imaginat Pla i el ritme, no solament d'aquella frase, sinó del paràgraf dintre del qual està inclosa aquella frase, el corrector l'ha canviat. Bé, ara això, tots aquests casos, Narcís Garolera els ha restituïts i, per tant, el gust una mica de la llengua que llegim és un gust molt més planià. També en això mateix hi ha el cas dels, que ja està citat aquí, dels,
dels empordanismes. Aquesta edició d'ara és enormement més respectuosa que no havien estat les edicions anteriors amb les formes locals de les paraules i de la llengua, que són formes locals però no per això incorrectes, encara que no siguin les generals. I està bé que un text d'un autor que es vol i és d'interès general, però al mateix temps té els peus molt ben aferrats a la terra, al seu país petit, a la terra que ha viatjat sempre, que el text mateix reflecteixi com reflectia originalment. Aquest parlar per tothom que parli en català des del lloc des d'on parla un mateix, en aquest cas des de Palafrugell. Per tant, que llegint ara el quadern gris tenim la sensació d'estar molt més a la vora de la llengua parlada aquí que no pas llegint el text de l'any 66 o llegint el text de l'any 69. Els mèrits del quadern gris no val la pena que vaja. Hi estem tots d'acord, per tant no val la pena d'insistir. És una obra mestra indiscutible d'un autor que en té unes quantes obres mestres. I dintre de les obres mestres de Pla, que són unes quantes, insisteixo, el quadern gris potser és la que suscita més unanimitat, la que tothom es posa més d'acord de seguida a dir l'obra mestra de Pla és aquesta. Ho és indiscutiblement. Hi ha unes quantes més que també ho són, però aquesta segur que per tothom ho és. Vaja, jo encara no m'he trobat amb ningú que em digués que no. Per tant, no parlaré dels mèrits del quadern gris. Per acabar, només volia dir, parlar una mica dels, molt breument, però em sembla que és just que ho faci, dels mèrits de la tasca que ha fet Narcís Garolera amb el quadern gris establint el text. No, Narcís Garolera no ens ha de demostrar res, en el sentit que ha fet moltes edicions de molta importància filològica de textos enormement importants de la literatura catalana contemporània, començant per Verdaguer, seguint per Segarra i arribant ara a Josep Pla. Sempre en les feines editorials filològiques de Narcís Garolera s'hi combinen, em sembla, dues coses. Una, la precisió minuciosa en què és capaç de treballar, vol dir una atenció absoluta al detall, i al mateix temps una atenció sempre respectuosa cap a les formes, diguem, que la llengua primigènia de l'autor adoptava, és a dir, no intentant imposar criteris seus, sinó respectant el criteri implícit en els textos manuscrits dels autors i generalitzant-los a partir del que hi descobreix llegint-los. I d'altra banda, una cosa que en filologia també és molt, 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 molt d'agrair, que és una tendència personal, diguem, a la discreció més absoluta. Algú ha trobat a faltar en aquesta edició del quadern gris que el filòleg que hi ha al darrere que ha fet la feina, no sé si ho era, s'hi lluís més, que s'ensenyés més i que fes un pròleg de moltes pàgines explicant moltes coses. Bé, no sé si ho era, no ho ha fet perquè no cal i perquè no forma part del seu tarannà exhibir-se com a filòleg. Hi ha aquesta edició porta un pròleg molt senyit en què es detallen la mena d'intervencions que ha fet el filòleg en el text i prou. No remena la cua. I em sembla que això és bo perquè, a part de ser respectuós amb el lector, és també, sobretot, respectuós per qui el lector vol tenir el màxim respecte, que és per l'autor de l'obra, que és Josep Pla, i pel text que l'autor va escriure. El que tenim ganes tots és de llegir Josep Pla i confiar que el text que llegim és un text estrictament planià, 100% planià, i no tenim ganes de llegir aquest text intervingut per 50.000 notes d'algú que ens va dir fixa't que aquí no sé què, no. Llegim el text. Hem d'agrair molt, doncs, em sembla, a Narcís Garolera que hagi fet aquesta feina en benefici de Josep Pla i en benefici de tots nosaltres. Moltes gràcies. Thank you.
Bé, bona nit a tothom. Abans de parlar de Tramuquema, has de donar dues notícies. Com que el meu nom ha sortit als diaris aquests dies amb motiu del treball que ha fet el doctor Garolera, haig d'advertir que a Barcelona, a l'Ateneu, vaig presentar un llibre d'un soci que escrivia versos, el qual em nego a trucar-li el nom de poeta. I ell em va presentar com a corrector d'estil de Josep Pla. Això és fals. Una cosa és corregir l'ortografia, que era el popular de Josep Pla, i l'altre és ser corrector d'estil. En tot cas, vaig fer el contrari. De vegades vaig restituir l'estil que un corrector maldestre li havia canviat. Posarem un exemple de l'estil d'en Pla. Per exemple, parlant del mercat de la Bisbal, que els que l'han conegut tal com era abans, ell diu: el mercat comarcal és el principal element d'integració comarcal positiu. Adonin-se vostès on posa el positiu. La tendència era canviar-li la sintaxi. El mercat setmanal és el principal element positiu d'integració comarcal. És clar, el corrector gramaticalment està bé, però bé han canviat l'estil. Després, a tots aquests volums, segons la notícia, aquests volums permets, jo no vaig intervenir en la correcció de cap. Vaig intervenir a l'època de l'editorial selecta. Em donava galerades a llegir, que ho feia junt amb el malaguanyat amic Jaume Isern, que és una persona que parlava llatí amb una fluïdesa total sobre un tema actual. Hi ha testimonis. Un dia va visitar un monestir que s'assemblava amb el que surt en el nom de la Rosa, i una persona que hi va assistir em va dir que va parlar amb els fratelli en llatí de temes d'actualitat. Bé, a partir d'aquí, bé, col·legíem les galerades de la selecta. No teníem els originals, però vaig intentar endevinar molts errors i van ser corregits. Quan vaig llegir el primer volum que ha estat restituït com cal, doctor Leder, me'n vaig adonar que trontollava bé. Per què? Bé, vaig començar, per exemple, al costat de casa hi havia una dona. Com hi havia una dona? Dic, si ja ho diria. Per exemple, recordo altres coses que eren absurdes. Què va passar? Jo vaig tenir una conversa amb el president un dia i me vaig posar les seves idees, diguem-ne, econòmiques pel que fa a la retribució dels assalariats. Ell deia: l'amo ha de pagar poc, perquè si paga poc, podrà pagar sempre. I si paga massa, o d'una forma massa generosa, ell i l'obrer perderan bous esquerres. Ell, que es considerava deixeble de don Francesc Cambó, a la memòria del qual sempre m'he tret el barret, deia: Cambó, Catalunya és un país pobre, parlo dels anys 25, per tal de convertir-lo en un país ric, s'ha de crear una gran massa de consumidors.
i només la podem trobar a la classe obrera. En els membres de la Lliga Regionalista, després rebatejada Lliga Catalana, els deia: pagueu bé els obrers, pagueu-los bé, perquè consumiran i aixecaran l'economia d'aquest país boníssim. L'obrer va amb espardenyes, li agradaria tenir sabates pels diumenges i festes de guardar. Li agradaria que la seva dona tingués una màquina de cosir Singer i que el seu fill esportista tingués una bicicleta. Augmenteu el sou. Naturalment, la Lliga, davant d'aquestes idees, es va dividir. Molts van acusar Cambó de demagog i de pro-comunista. D'altres, pocs, el van creure. Jo crec que tenia raó. Ara, en procés, no tenia res d'organista. I a més, afegia que per patriotisme no hi havia treballat mai. Venia d'una casa rica, arruïnada, i el seu propòsit era reunir la fortuna de Can Barris. Ho va aconseguir. L'editorial Destino és una gran obra, i la revista també. No podem fer catalanisme, va fer barcelonisme, i molta gent no se'n va adonar. És un tema que s'hauria d'estudiar a fons. Per part del règim hi havia la consigna de votar al màxim de vegades escriure la paraula Barcelona i substituir-la per Ciudad Condal. Evitar escriure la paraula Catalunya i substituir-la per Nord-est. Batejar València com a València del Sí, cosa que va fer riure tots els historiadors. Bé, el Destino va fer barcelonisme. Ara, el gran fracàs d'en Vergés, que en Pla definia, és un home tan savi que sent créixer l'herba. El seu gran fracàs és l'obra completa de Josep Pla. És un veritable desastre. La primera edició del Poemes Vells és un nyap total. Jo vaig fer una llista sense tenir els originals. La vaig enviar, en Pla la va enviar a Vergés. En Vergés va acceptar algunes correccions. I si li vaig fer una llista d'unes 400 i escaig esmenes, ell em va fer algunes, no totes. Les de puntuació no se les va acabar de fer. Bé, aleshores, per què va passar això? Les mecanògrafes que es van encarar amb els textos originals, cosa que jo vaig fer un temps, em va donar moltes facilitats l'Anna Guiló, però per qüestions familiars no vaig poder continuar. Era un treball de camàlics. El senyor Garolera ha fet un esforç terrible. Ha treballat més que un negre. Ha treballat, com a mínim, com un negre i mig. Aleshores, com havien de ser les mecanògrafes que es havien d'encarar amb els originals d'en Pla? Primer, havien d'estar exemptes de les idees econòmiques del senyor Vergés de Pagapor. I van haver de treballar de pressa. Calien unes mecanògrafes que cadascuna fos com a mínim d'un tarannà radical carmelita o radical benedictí. Això no vol pas dir que havien de fer vot
de castellar. Jo, que em vaig veure algunes, crec que s'hi haurien negat en aquest vol. Ara bé, havien de ser benedictines en el sentit de la paciència. Jo he estat a Montserrat, hi he viscut dies, m'interessava estar a la biblioteca. He parlat, vaig fer l'amistat amb l'antropòleg monjo Lluís Du, que crec que el meu fill ja el coneix i li ha fet algun treball. I, esclar, la paciència dels benedictins és molt ben definida. Aquests textos de Pla havien de ser copiats, primer, per persones que coneguessin la seva obra i el seu estil, que ja haguessin llegit anteriorment el publicat. Aquesta rapidesa va aconseguir que els mecanoscrits que van passar a mans del senyor Verdagí eren molt plens d'errors. Jo vaig descobrir que n'hi havia un llibret molt profuns quan me n'adono que escriu el que llança la bomba el dia que els reis es casaven. Això, des del punt de vista gramatical, és correcte, però és absurd, perquè el temps, aquest passat imperfecte i el mode, no li diga. Tirar la bomba en el moment que els reis es casaven vol dir tirar-la als peus de l'altar. I el lector es pot imaginar un japerut de Notre Dame endevorat a les golfes de la catedral i tirar la bomba. I jo vaig creure que allò havia de dir quan els reis es casaren, que és molt diferent que mossèn el doctor. Ha d'escriure, perquè esclar, el dir, quan els reis es casaren, els que coneixem la història, podem entendre que la va tirar al carrer. I quan va arribar aquella desgraciada frase de Barsengàs, que és la forma portanesa de Portagàs, la mare del general Sabats, capità general de Catalunya, li diu versa eubes. El verb versar per presolar, en tot cas és gòtic, no hi ha cap pagès que l'usi. La mare d'en Sabats parlava el català de pagès. Jo faig un incís, la Pascal, no recordo el nom, que el va traduir en francès, i vaig sopar amb bonada, i li vaig dir, hi ha coses horribles, pel que vingui a casa seva, i els assenyalaré. Per exemple, tracta la tortuga d'un caminar ximploi, que és ximploi. A l'obra d'en Pla, aquesta paraula apareix dues vegades. Caminar ximploi, aplicada a una tortuga, i el poeta Josep Maria de Sagarra. O sigui, no és que comparés en Sagarra amb una tortuga, però diu, és un poeta d'anques hemisfèriques, de caminar amb plor, que quan puja una escala sembla que la baixa i viceversa. Això ho va dir en un moment que havien gairebé renyit, van topar, i fort. En Sagarra va escriure que en Pla era un home fals i en Pla, per venjar-se, va dir: hi ha gent que passa fred al teatre. El teatre no es pot tenir fred, tant si es representa una obra de Shakespeare com de Molière, com de Josep Maria de Sagarra. L'altre es va quedar i va anar a dir. I hi va haver algun joc d'espases. Van viure un temps espases tirades. Ell ho sap més bé que jo. No. Bé, aleshores,
la llista que vaig enviar a Vergés va ser en part, al cap d'un dia se'l vaig trobar, que va dir, no tenia massa importància, alguns no eren maltes, ja pot passar. Va fer algunes correccions. A partir d'aquí, quan jo dic, jo vaig intentar, quan em vaig jubilar, mirar de fer el treball que ha fet ell, cosa que em satisfà perquè ell té una força que jo potser en aquell moment no tenia, obligacions familiars, etc. Esclar, jo li vaig dir a la Pascal, dic, imagini's que vostè haurà de traduir al francès la tortuga tractant-la de curta de gambals. Els francesos que tenen la tortuga de Monsieur de la Fontaine diran que en Pla és un mal escriptor, perquè ridiculitzar una tortuga és un mal escriptor. Parlar del seu caminar t'hi pots lluir, però dir-li que és curta de gambals, no. Li vaig explicar això de Brassola de Déu. Sí, sí. En Dionísio Redrejo, amb la seva dona, la Glòria de Ros, com que la mare de Savalls l'ha tractat de barsengàs, perdut, que fas guerres, que vas a cavall, li van posar mata cavallos, que en castellà crec que té un sentit de córrer i no tornar a cavall. Finalment, no sé si és obra de Garolero d'aquí, i diu Mozancón. És de vostè la paraula? Bé, jo no la conec. No? Mozo, Mozancón. En Lluís Rejó, gran escriptor, ex-falangista penedí, de la Falange va passar a la socialdemocràcia i al catalanisme. Bé, està bé. Ara bé, Pla ha estat traduït a molts llibres ja, aquest llibre. I en determinats mitjans passarà per un escrit de Messi. Diu coses que no s'aguanten. No s'aguanten. Perquè, bé, aleshores he culpabilitzat en Vergés, l'avarícia de Vergés. Segon, ara hem de parlar de Vergés. Amb tots els respectes, aquest senyor deu ser molt gran o molt mort. És mort. En Vergés havia escrit manta vegada, he tingut el millor corrector de català que hi ha. Això era mentida. En Vergés era un gramàtic, una mena de Josep Miracle, que li passaven textos mecanografiats i aplicava la gramàtica. Ara bé, la meva opinió personal sobre el corrector, que no té cap importància, potser, dins de la via de la professió, però crec que es podria defensar. Un corrector, el primer que ha de conèixer és l'argument del llibre. Si no coneix l'argument del llibre, no el pot corregir. S'ha d'haver llegit el diccionari Moll, 10 volums, i ara el d'en Coromines. Per llegir no se l'havia llegit. I vaig tenir una conversa a l'Ateneu i a mi m'interessava parlar de l'ofici de corrector i a ell només les obres que havia corregit. Crec que va traduir del castellà al català. No sé si va arribar a traduir els totxos de Girolle, és veritat? O allò que el vent s'emportà, no sé si va corregir el català del traductor. Pel que fa en Girolle, entre parèntesi, un dia vaig dir a Pla, què opina de Gironeta com a escriptor? Diu, vostè considera un escriptor? Diu, i doncs què és? Diu, és un tirador de carro,
no arriba el tirador. Bé, això és una part. Aleshores, per què Bardagí no era bon corrector? En Bardagí, home de masses oficis, era cantar òpera al Liceu. I tenia un cert complexe. Era molt baix i per determinats papers no els podia fer per una qüestió d'alçada. I això el va convertir en un amargat. Ara bé, era molt disciplinat amb l'òpera. A davant de la particella, complia. Ara, a davant d'un text en pla, feia ganys. Com a tenor? No. Com a director? Sí. No era corrector. S'ha de conèixer l'argument. S'ha de conèixer l'estil. Has de saber què corregeixes. Aquella conversa que vam tenir, a mi m'interessava parlar de l'ofici. Ell desviava la conversa, m'anava dient la tirallonga de llibres que havia corregit. Bé, quan li passaven aquests manuscrits d'en Pla, perdó, mecanoscrits, jo no entenc com en Vergés, que a l'època Bona Destino és fama, que es llegia la revista de cap a cap, es tancava una tarda, no estava per ningú, i es llegia el número. Com és que no vas llegir els llibres? Com és que no vas llegir el quadern gris? És una pregunta que sempre m'he fet. En Pla deia, és tan intel·ligent que sent créixer l'herba. Molt bé, però l'obra completa d'en Pla és un desastre. A partir d'haver sortit el meu nom aquests dies, algú m'ha demanat, i els altres volums té, dic, suposo, un altre desastre. Primer, què s'hauria de fer ara amb aquest llibre? Aquest llibre, tothom que ha comprat l'edició vermella o blava, algú li hauria de regalar el volum de Garolera a canvi de l'antic, que ha de ser triturat per pasta de paper. El dia que Catalunya tingui un Ministeri de Cultura i sigui independent, cosa que s'esdevindrà d'aquí 5 o 6 anys, posant per cas, hauria d'imprimir aquest llibre i canviar-lo en els ciutadans que tenen l'actual. Ara la gent m'ha preguntat, i la resta de llibres, dic malament. Malament. No van ser treballats com cal. Hi ha molts exemples a dir. Per exemple, en un moment donat, hi ha un llibre que en parla del seu pare. Diu, el meu pare estiuejava en un poble de la costa de Llevant. Home, si ha escrit manta vegada que estiuejava Fornells, o sigui, en el seu poble, la gent entendrà que per les vacances abandonava la família i s'anava al Masnou, o a Arenys, o a la costa de Llevant. Bé, això ho deixem. Esclar, se l'havia de corregir el meu pare que estiuejava al Canadell. Infinites coses. La puntuació ha estat justificada. Defectes d'en Bardagí, que té lògic. Quan en Pla usa un barbarisme, habitualment un castellanisme, algun galicisme se li ha de respectar en cursiva. Com ara el pensa sans lire, que en Bardagí li va posar prança, o sigui, príncep. Deixem. Hi ha gent que crea prínceps. Un determinat dictador que vostès saben, també en va crear un. A partir d'aquí,
Jo vaig descobrir que l'obra continuava a l'Alvell, però llavors em vaig haver d'anar a Barcelona, vaig perdre el contacte amb el Pla, però hi ha coses que són gravíssimes. Bastant. Per exemple, en un moment que parla de Machado, el poeta, diu, quan ens vam retrobar per viure, estava molt envellit. Si d'aquí 100 anys algú llegeix que en Pla es va trobar amb un Machado per viure, es pensarà que va lluitar en el bàndol legal de la República, en favor del govern legítim. I ell, per salvar la pell, perquè estava a la llista dels 8.000 assassinats que la FAI i el PUM van fer a Catalunya, els assassinats aquests s'han d'atribuir a la revolució, no a la república. Cal distingir. A Catalunya la revolució va assassinar 8.000 persones. Hi va haver una acarnissada persecució del cristianisme. No els van poder llançar els lleons perquè havien estat sacrificats, perquè no els podien alimentar. Però van matar monges, frares, capellans i seminaristes. Van respectar els escolans per menors, les majordomes per ser dones i els campaners perquè eren treballadors. Aquesta despietada persecució pròpia de l'emperador Dioclecià va ser una de les causes que nosaltres perdéssim la guerra. Bé, això és una opinió personal, però parlant de Pla és obligat. Vergés es va trobar a Anglaterra, va haver de triar. La seva mare li va fer llevar un missatge. La FAI et vol assassinar, ets la llista. Ell va dir, entre la FAI o l'incògnita, teniu l'incògnita. Se'n va morros. Es disfressa de falangista, sense ser. I ja li ve el projecte de l'entrar a Barcelona, fundar una revista, Destino, Política de Unidad, que va fer barcelonisme, però això és un tema que exigiria una conferència. Va ser expulsat de la Falange i una menjaria Montsalvatge, perquè van avalar en Nadal, potser. Va ser expulsat. No ho era. Era un cas com a Martí de Zeté. Es va disfressar de carlí sense ser i de falangista sense ser. Aquella frase que explicava Pla de Martí de Riquer, que deia Déu m'ha castigat i m'ha fet perdre la mà dreta perquè he escrit en català, és falsa. Ell no va dir mai això. Ara, en Martí de Riquer tenia una cosa gravíssima des del meu punt de vista. Va parlar castellà en els seus fills i la seva dona. I no ho era. Jo estic disposat a parlar castellà amb un castellà, només faltaria, és una llengua magnífica. El que passa és que tinc un problema. Jo quan vaig tornar de França no ho sabia, no sabia res. Lleugerament algunes coses em vaig ser en andalús, però no ho sabia. I el vaig estudiar amb els clàssics i em surten paraules massa antigues. Per tant, sóc un desastre. Bé, tornem a en Bartagí. Em va preguntar uns seus parents o amics tenen una mica de vinya pujant cap a Bogú amb el nom de vinyes o Caves Rustell. Me va demanar què vol dir Rustell. Una persona que no sàpiga que els masovers de Josep Pla
per dir fonoll, deien i diuen fonell, i per dir rostoll, deien o diuen rostell. No pot reciclar. No pot. S'ha de tenir allò que dic, conèixer l'època, conèixer l'obra, les vicissituds que en Pla va tenir, que és davant de les normes. A 23 anys l'haurien suspès de català. Més gran, escriu a Pere, estic desesperat. Hi ha paraules que no recordo com s'escriuen. Sempre va tenir dubtes, perquè era davant de les normes. Ara bé, tenia el geni de la llengua. No se li pot negar. I els que tenen el geni de la llengua, com que canvien la sintaxi, poden. Però Pla era refractari a rellegir-se. Hi ha dos autors que s'han passat la vida rellegint-se i mirant, que són Josep Carner i Salvador Espriu, ja que és el centenari, parlem-ne. Però cada vegada han millorat l'obra. Ara, en Pla, era refractari de Gil Galarades. Diu, no puc. Diu, sento una cosa estranya que m'inquieta, com si del meu interior, del meu subconscient, una veu em digués, però escolti, si això vostè ja ho escriure. Ell s'expressava així. I no, ell, en un moment donat, va deixar escrit. Jo no he estat mai noucentista. De vegades els correctors, davant d'un castellanisme com és ara, d'estardelar, li han substituït per un mot que no és del vocabulari de Pla, que és del vocabulari de Carner, o sigui, modernista, malament. Ell va dir, jo no he estat modernista. I un crític desorientat a Barcelona el va atacar i li va dir, vos no heu estat modernista per falta de curiositat. Això és una animalada molt grossa. La curiositat d'en Pla pel país i la llengua era il·limitada. Ha escrit l'inventari de Catalunya no de la seva època, sinó la projecció en els segles de la decadència i les causes. Un llibre d'en Martinell prolegat per en Fermí Vergés. Fermí Vergés, fill de Pau Vergés, gran amic d'en Pla, malgrat que la discòrdia civil els va portar amb altres oposats, l'amistat va romandre sempre intacta. Fermí Vergés havia estat al Consell Nacional Català a Londres, voltant de Trata, amb en Josep Carner, etc. Un bon escriptor. En Pla li va dir, tinc un projecte molt vast, una història de la diplomàcia catalana. No la va escriure. Jo un dia li vaig preguntar per què. Diu, bé, en el llibre Prosperitat i Rauxa de Catalunya, per exemple, el capítol Catalunya, país sense govern o sense... Bé, potser així. Diu, per què no la va escriure? Diu, per vergonya pàtria. Diu, la diplomàcia catalana, des del compromís de cas, que ell deia, una gran estafa, perquè els tres representants de Mallorca que corresponien no van acollir la traïció de la burgesia barcelonina, deia Pla,
va ser la causa del compromís de cas que des en mans de l'antipapa Luna i el que ell qualificava de fill de puta de Sant Vicenç Ferrer, que era un home que es va especialitzar a predicar la fi del món. Era el seu terme de predicador. I diu, Catalunya, a partir de perdre la dinastia catalana, Jaume d'Urgell era català i descendent per línia recta masculina del casal de Barcelona. Fernando Trastàmara, o Trastàmara, era descendent per línia femenina bastada i patricia, i se'n va emportar la corona dels comtes de Barcelona i reis d'Aragó. Sàpiguen, com diu molt bé l'Osman de Fluvià, que és un dels millors genealogistes d'Europa, que comte de Barcelona vol dir rei de catalans. És a dir, que Don Joan va fer canari en el dictador en base rei perquè va viure un temps amb el títol de rei de catalans i pot figurar la història de Catalunya com a Joan III, per tant. I li hauria agradat ser enterrat a Poblet, però això sembla que va ser considerat excessiu. La gent que ara m'ha demanat i dels volums que queden, què passa? Ja he parlat amb en Xau, diu que es troben a Cont Lliure. Allà, quan va escriure això, ja és un cas d'Alzheimer. És molt greu. T'hi acompanyaven amb en Xau, era el camarada Lister, que havia dedicat a en Xau un sonet que acaba dient: si mi pluma valiera tu pistola de capitán, de contenta moriria. O sigui, si en Pla es troba per allà, en Lister li engega un tret de pistola, segur. Com és possible que en Vergés no fes llegir els llibres amb una persona documentada i que les mecanògrafes no fossin radical benedictines? Com és possible? Un home intel·ligent d'una gran editorial. Com és possible això? O sigui que jo no sé, el doctor Herrera, si continuarà aquesta tasca, però suposo que ha quedat fatigat com un bon cavall de curses que ha guanyat, però a causa d'una gran dedicació, una paciència fora de vida i actuant sense cap de les tares i vicis que sovint porta la intel·lectualitat catalana. En Pla, amb allò de la diplomàcia, diu: Catalunya ha jugat massa vegades a tot o res. L'última va ser el 6 d'octubre. És el primer cas en història que un govern, admeto que el president Companys va ser assassinat per fer un judici amb la sentència dictada, no és vàlid, però controlava la Guàrdia Civil i la de Salt de Seguretat, i es va aixecar contra ell mateix. És la primera vegada que un govern en el món s'aixeca contra ell mateix. L'Estatut no va ser anul·lat, només suspès. Bé, aleshores, què s'ha de fer amb la resta de l'obra? Seria convenient, crec jo, editar un fulletó i que algú anoti les errades i aquest fulletó arribés a mans dels que posseixen l'obra completa i podrien consultar-s'ho i autocorregir. És que de vegades és tan estrany.
Ell tenia una gran admiració pel poeta de la Catalunya irredempta, Josep Sebastià Pons. Li dedica un homenot. Eren molt amics. Que en Josep Sebastià Pons li deia que vostè, senyor Pla, és un dofí blau i del Mediterrani. Bé, una frase de poeta. Parlant de Josep Sebastià Pons, diu, a l'institut coneix les notes. Llavors pensava, les notes? Les notes vol dir aprovat o excel·lent. Esclar, a l'escrit deia, les noies, perquè coma, l'amor, coma. O sigui, el poeta Pons va a l'institut i coneix les notes. Això és absurd. Curiosament, en Pla l'apreciava molt. Ell deia que tenia la, era deduïda de la poesia, però que tenia tres poetes que per aquest ordre ascendent eren Tomàs Garcés, Marià Manent i Josep Sebastià Pons. En Tomàs Garcés, pels seus col·legues, va ser molt maltractat. Li deien el grill de la poesia. No era un grill, és un poeta. I pel que fa als poetes, ja que parlem de Pla, la llengua dels quals es pot comparar a la prosa de Pla en el sentit de llengua i de conèixer el geni. Tots dos són de la Catalunya irredempta que els nostres cosins castellans van regalar a la casa de França. Josep Sebastià Pons és d'Illa del Liberal, rebatejada per la gran mentida que és la República Francesa, perquè la Revolució Francesa i la República que va sortir encara és una gran mentida. I l'altre es deia Antoni Cairol, que firmava Jordi Pere Cerdà. És mort. Era carnisser de Saragossa de la Cerdanya. I el seu nom, quan era resistent, era Pere Cerdà. I com que es pensaven que Pere era un per, un tres i un per, un capellà, i ell era militant del Partit Comunista, es va posar Jordi Pere Cerdà. El nom era Antoni Cairol. Sempre que algú m'ha demanat qui és que ha aprofitat la lliçó idiomàtica més bé dels poetes, jo dic, Sagarra és un cas a part. Carné és un enorme creador de llenguatge, però provençaleja per la gent d'ara. Si Catalunya hagués sigut un procés que el català no hagués estat perseguit pels Borbons tants anys, tant de segles, podria llegir Carles Riba. És clar, en Pla diu que Carles Riba escriu en llatí, i que les elegies de Vierville sembla grec homèric traduït, i que en fos de Sarrià escrivia provençal. Això entre comentes. Té un punt de raó. La gent no hi arriba. Massa llarg. És que em perdo. Bé, acabant. Felicito cordialment el doctor Arolera per l'obra portada a cap. M'he deixat el llibre. El fullet de l'empremta, llàstima, també hi ha entrat. És molt difícil. I fa sortir un home que en lloc de portar gorra de visera, porta goma de visera. Però el fullet de l'empremta costa molt d'evitar que entri. Ha fet la seva entrada. Ara, aquest senyor, aquest doctor, aquest ha donat una empenta terrible editant Sagarra, se l'ha de felicitar,
perquè s'agarra que Vergés atacava d'una manera innoble. Deia, ha escrit quatre versos que estan bé, el seu teatre fa plorar. Bé, títol de Gramen Fàcil, plorar és un dret, com es diu. Però li nega les 27 obres que va traduir de Shakespeare i la Divina Comèdia del Dante, que la Societat Dantesca Italiana va dir que era la millor en llengua romànica. Per tant, Catalunya tenia un doble honor, de tenir la primera traducció catalana del poeta medieval Febrer i la d'en Segarra. Ara ha sortit la d'en Mira. En Mira prescindeix de la rima per ser fidel al text. Molt bé, jo recomanaria llegir la d'en Segarra i la d'en Mira. Vergés, menys tenia Segarra, dient que les seves novel·les eren falses i falsificades. Però, per favor, és que una novel·la no és falsificada, és inventada. No és una falsificació, és una invenció. Ja dic, la tasca d'aquest home mereix un aplaudiment, perquè Catalunya necessita tres o quatre dotzenes de persones com ell. No hi són, no hi són. L'enveja, que és un dels pecats capitals del català, va molt de mal. Ara ha sortit un escrit que no he entès, que diu que algú es vol apropiar de Josep Pla. L'heu llegit? Em sembla que va dirigit a vos. No l'he entès ben bé. I diu, hi ha la mania de voler fer llegir Pla d'una determinada manera. No! S'ha de fer llegir Pla tal com escriure. I ara, jo, rellegint-lo, he retrobat la veu d'ell. Aquelles frases de català escèptic que els traductors havien confegit han desaparegut. Ha reaparegut el pla, el tècnic. Senyor doctor Garolera, moltes gràcies. Desaparegut totes les errades de lectura, totes. Per respondre al tema Segarra, sí, perquè m'afecta per l'edició de l'obra, que em va demanar el fill, i d'això n'hem parlat i ens ha fet relacionar en Jordi Pujol i jo ja fa anys, he de dir que vaig cometre una gosadia que no em vaig ser ben conscient fins que em va fer donar el fill en Segarra. I el senyor Joan de Segarra no és una persona qualsevol ni de tracte fàcil. Tinc la sort de tenir-hi una bona amistat de fa molts anys, però no és fàcil. I em va fer notar que havia fet un llibre amb aquella inconsciència de dos autors junts. Un era Josep Pla i l'altre, en el mateix llibre, era Josep Maria de Segarra. Naturalment, el fill aquí va veure uns propòsits de relligar el que no s'havia pogut lligar en vida, etc. Com que ha parlat d'aquesta amistat. I si recorda l'entrevista de Soler Serrano, la magnífica i extraordinària entrevista de televisió l'any 78, Soler Serrano i Josep Pla, en castellà, aquella de televisió espanyola, a fondo, els la recomano als que no la coneguin, perquè jo me la passo de tant en tant, torno a riure i torno a admirar
feia de Josep Pla, perquè jo havia pensat que feia de Josep Pla, i si no, doncs, en fi, és una actuació que li sortia espontània. Doncs allà quan li van demanar opinió d'autors, què pensa els temes del Pla de Carnet, el gos, de això, el colossal, això, enorme, aquells adjectius, un adjectiu, maragat, ah, que sí, i Sagarra, en 78, Sagarra no m'ha fet, Sagarra, i en Pla, és l'únic, no hi posa adjectiu, així. Jo penso que aquest gest que revela, això que ha explicat molt bé, revela una falta d'entesa. I tots dos són dos grans escriptors. Jo últimament dic també, una mica potser li era una hipòtesi, que les memòries d'en Sagarra van potser fer escriure el Poder Lluís. I ara ja vaig entrar en aquest. És a dir, les memòries d'en Sagarra són una cosa tan fastuosa que el Poder Lluís sent molt bo en el meu alteret, Sagarra, Pla, i afegiria el més, però ara deixem-ho, Sagarra em puja punts. En la meva borsa literària Sagarra puja. El vaig editant i vaig veient aquella capacitat lingüística expressiva. És poeta que escriu en prosa, però és una prosa magnífica, fluida. No veus que hi pateixi. No vull dir que en Pla es noti que hi pateix, però en Pla castigava les quartilles. Sí? Castigava les quartilles, en Pla. Era allò que diu, aquesta tarda he escrit 5 quartilles del llibre tal. Bé, Sagarra, em va dir el periodista en Lledó, que havia tractat l'Ateneu, sempre tota la vida, un periodista, em va dir, serà, no ho vaig veure treballar mai. Va deixar una obra que si l'editessin com la d'en Pla, i més amb les traduccions i les que va fer, etc., i va viure sempre de la ploma, i gairebé sempre en català, més 40 i 50 amb traduccions, jo crec que si la tinguéssim com hem fet aquests 19 volums, encara hem d'acabar el teatre i després les traduccions, podríem tenir 40 o 50 volums publicats d'un Sagarra magnífic. No tot és sempre bo, com no ho és l'obra d'en Pla, tot, però sí que té un fet. Les memòries, doncs, a mi em fan cada vegada més efecte, per molts motius. I aleshores el Poder Lluís ve després. Què va passar? Bé, doncs, que en Pla, que era un gran escriptor, ell sí que podia valorar la qualitat de les memòries. I no li agradava, i no li agradava, i volia que no els haguessin publicat, diguem, perquè li feien ombra. El Progist era en Pla, l'any 54. 54. El Progist era en Pla, la Destino, oi? En Pla. I en Sagarra, fes versos, ja ho deien, faci versos, compli teatres, que guanyi diners, que fumi arròs i prengui taxis. Molt bé, faci de senyor i visqui molt bé i guanyi diners. La prosa no, la prosa no, no me la toquin. I les memòries va ser un cop molt fort, crec jo. I això cada vegada ho penso més, perquè és un llibre magnífic i que Pla va posar. En sé, en tinc alguna dada. En Permanyer explicava que en Pla havia demanat a Néstor Luján, esperant que Néstor Luján, Destino, realment li digués no, les memòries de Sagarra no són cap cosa. Jo per animar-lo, buscava algú que li digués però, Luján, creieu que les memòries d'en Sagarra són tan bones? Li diu, el morir d'un Pla, esperant que li digués, potser no, oi? Tothom deia que va fer molt efecte. Són tan bones, voleu dir? I en Luján, sí, clar, sí, home, això vos ho sabeu, que sí. No trobeu que és una prosa una mica barroca? I en Luján li diu, no, no pas més que la vostra, sobretot quan parleu d'Itàlia. I en Pla, amb ells una d'així, diu en Luján, perdó, que ara després sabia una expressió acadèmica. Collons, Luján, quina mala llet. És a dir, que jo ara no puc seguir per aquí perquè faria una rèplica a tota la conferència de l'Amiu Pujol. Ara no sé com fer-ho per enllaçar amb els papers que avui, perquè ja continuaríem en aquest punt. Jo agraeixo molt, molt, els elogis immerescuts, perquè sí que hi ha molta gent que treballa, sí que hi ha gent que treballa. Jo ara potser no ho faria tant, perquè ara segueixo el Barça, i per tant tinc menys hores. Abans, quan feia aquestes coses, i quan deia això, no seguia el futbol, per tant tenia més hores per mi. I bé, i tenia la mainada petita, aquella època, doncs també tenia més temps, era més a casa. A mi encara tinc més dificultats per passar tantes hores. Però ja he començat una altra aventura de la descripció d'una altra obra literària d'un gran escriptor, no puc avançar res més, i que espero que d'aquí un any o dos es pugui publicar i pugui ser del seu interès. Bé, agraeixo doncs els elogis, les precisions que ha fet oportunes, la presentació general, filològica i editorial, que jo he dit
Cornudella i, naturalment, les paraules de presentació de Xavier Roques, no? Secretari d'aquesta fundació i regidor de Cultura de l'Ajuntament de Palafrugell. A mi em fa molta il·lusió ser aquí, no és la primera vegada, però devia fer temps perquè he vist l'espai canviat i abans miràvem cap allà, cap aquí, vol dir que fa anys que no havia vist. Tenia ganes de veure el pou, aquest pou, crític, pou, que, exacte, si hagués caigut el nen pla a dins, no tindríem aquesta sessió, ni poder dir, ni males edicions, ni bones edicions, ni no tindríem res. Oh, és que, només aneu, la literatura catalana sense cap volum d'en pla. Ens imagineu la literatura catalana sense en pla? No, no ho podem imaginar. No, doncs ja, ja és això. El pou va ser, en fi, miraculós que les dues senyores. Per cert, una d'elles, Enriqueta Ramon, que diu el manuscrit de baix, si s'obteniu, miren el manuscrit, veuran que diu una solterona, i el corrector li posa, clar, castellanisme, que ja ho diu el manuscrit, de sense subratllar ni res, una dona, una solterona, i en el paper que tenen emmarcat a dalt, Anna, això ho haureu de canviar, el paper de l'imprès, de l'escrit, de l'edició, una vella senyora, perquè és el que va posar el corrector. I el pobre Nidrebeco, quan ve darrere a traduir-ho, vella senyora i tradueix al castellà una vieja senyora. Quan el que havia de posar en castellà era la solterona. Que això és el que he fet. He restituït els castellanismes en la traducció de Nidrebeco. El Bersengas, com que no es va llegir bé, perquè no es va llegir bé simplement, va llegir Berseugues, sense l'accent-lo, Berseugues, i va venir una reclòria i va posar Berseugues. Jo. Però allò que li vaig deixar a Nidrebeco, sabent que allò era Bersengas i que ell havia anat pel trot a cavallos, allò que heu explicat, clar, partia de Berseugues i no anava per aquí, no tenia res a veure amb els cavalls. I el Bersengas, Bordegàs, simple, el neit, Bordegàs, la mare de Cervantes, allò, Bersengas, doncs li vaig posar a Nidrebeco, penso que li he canviat el que hi hagués per algun adjectiu semblant a això, Bordegàs, Benet, no recordo ara exactament. Bé, la feina doncs va ser posterior a la revisió del text català. En català hi ha unes 5.000 esmenes, canvis, correccions, supressions de correccions, he fet unes 5.000, i en castellà, sent només les necessàries, i no les gramaticals catalanes, només 3.000. És a dir, que la traducció de Nidrebeco, que és allà damunt també, s'ha publicat ara fa poc, hi ha també una repassada a fons, com es fa doncs, amb les obres d'art, com es fa amb els quadres, no? He fet una restauració d'una obra que la necessitava, com ha quedat d'evidència. L'any 2005, Lluís Bonada va publicar al setmanari El Temps un article que titulava Tots els nyaps del quadern gris. El Pujol abans ha dit que el quadern gris havia sortit un nyap. Doncs en Bonada diu tots els nyaps del quadern gris. N'anomenava molts d'aquests que hi han dit. Al cap de poc, Joaquim Palau, director literari d'Edicions Destino, dins de l'editorial Planeta, va decidir publicar-ne una edició revisada del quadern gris. I a proposta de l'amic Bonada, va encarregar la revisió de l'edició catalana i de la traducció castellana de Nidrebeco, que s'havia publicat l'any 75. La previsió del director de les obres, de Joaquim Palau, era que totes dues sortissin revisades, han sortit ara, el dia de Sant Jordi de l'any 2008. Aquesta era la previsió del director de Palameta d'aquell moment, de Destino. Però, en fi, la vida passen moltes coses, com dèiem, la teoria aquella de la propina, el normal és que les coses surtin malament. Si una surt bé, propina. De manera que la propina és que finalment ha sortit ara el novembre de la tardor passada a l'edició catalana i a mig gener, fa un mes, la castellana també revisada. Havien de sortir per Sant Jordi del 2008, jo el novembre del 2007 vaig donar la feina feta i el gener a la castellana i també esperava que per Sant Jordi fossin el paper. Ha trigat una mica. Una mica, però, per raons editorials, que no és ni del cas, ni jo les conec tampoc, ni cal que en parlem. Coses que passen de tot tipus, econòmiques i editorials. Finalment, l'edició s'ha publicat a catalana, el grup 62, que té ara Destino en català, que ho dic una d'ella més, i la castellana per Destino, però de Planeta, que continua tenint les obres de l'edicions Destino d'abans en castellà. Per tant, Pla està ascendit en aquest moment. No entre dues bandes del pou, sinó entre dues editorials.
Jo m'he trobat al mig, és a dir, al fons del pou. L'edició que avui presentem és crítica, deixem dir alguna cosa de l'ofici. Crítica, que vol dir un criteri, fer uns criteris explícits, que ja ho dic a la introducció, i crítica perquè el que fa un tipus d'edició qualificada així ha de tenir present, si pot ser, el manuscrit, autògraf de l'autor, l'escriptor, en el cas de Plàcid de la Fortuna, que aquí, en aquesta casa, es conserva i que, a més, van tenir l'amabilitat de cedir-me en una fotocòpia molt ben feta, a Aguiló, l'estiu del 2005, vaig venir de Roses a buscar el manuscrit en pla del periodisme. Això era, per mi, ja un privilegi, i sí, sí, bé, i he treballat amb aquest manuscrit. Mirar l'edició, la segona, no la primera. Com s'ha dit, la primera hi havia molts més nyaps, es van corregir en part els que en Brasil es va voler fer tot això que ha explicat l'amic Pujol, i el que ja ho hem sentit, i es va publicar corregida amb la voluntat de l'autor i l'ajuda de Jordi Pujol, el seu amic. Quines, quantes, no ho sé, jo he buscat entre els papers de les caixes d'en Brasil a la Biblioteca de Catalunya aquesta llista o aquest exemplar corregit i no hi trobaran. No puc saber quines són les que vau fer, però, en fi, queda com ja en la història, que es va fer una segona edició l'any 69, perquè va tenir molt bona rebuda, el Codem Gris l'any 66 i tant, el 69 surt una edició millorada o revisada per l'autor. Jo vaig partir d'aquesta. Ara, en aquesta s'havien corregit unes vegades, però ara se n'hi havien fet unes altres. Les benedictines radicals o els linotipistes premostratenys o el que sigui, en fi, els fullets de la impremta per deixar estar les persones que tothom s'hi aplica quan treballa. Bé, vaig agafar doncs la segona i no la primera. Què hauria volgut fer? Jo hauria volgut tenir, com tinc a casa, la primera, els 66, la segona, almenys, i durar-me potser aquí perquè és l'última revisada per en Pla. Les altres van reproduir, es veuen que la tercera no reprodueix la segona, sinó la primera. I això va ser una sèrie de catàstrofes, que és el que expliquen en l'article on Bonada explicaven tots els nyaps del Codem Gris. Bé, no ho vaig poder fer com s'hauria hagut de fer i com jo mateix volia fer, perquè per alguna cosa sóc filòleg en exercici. Vull dir, no lingüista, exactament, ni literat o historiador de la literatura, sinó filòleg, que diu aquí davant i m'agrada molt, jo ho tinc a títol de glòria, perquè avui que hi ha tants llicenciats en filologia, perquè es van obrir facultats dites de filologia fa tants anys, avui hi ha molts filòlegs, però en realitat de filòlegs, pocs. Filòleg és el que estima el text, que el serveix, i que després ja vindrà l'historiador, el crític literari, i el lector naturalment, primer, però el crític i tot s'ha de poder basar. Quan ho he fet amb Verdaguer ho he fet perquè quan vingui algú que comenti un poema o un fragment de Canigó, ha de saber si ja diu mítica o diu mística. Em poden dir, home, ve d'una lletra, no ve d'aquí. Home, sí que ve, molt, totalment, canvia el sentit. I això he sentit en el comentari d'aquest fragment per un col·lega meu, crític literari, no filòleg, i tirant per la cosa mítica, anava ja a l'escola mítica, les fades, etc. No, mística, no som el terreny cristià, precisament oposat a la mítica. Bé, ens coneix. El doctor Rec, la part del vell, quan va haver acabat d'editar Quevedo, amb aquest estricte rigor filològic, va dir que jo podia morir tranquil, havent deixat aquell vers resolt del famós sonet de Quevedo, polvo serán los huesos, más polvo enamorado. Un sonet magnífic, un final que un cop a la vida voldríem tenir, un encert en aquest vers, els ossos, fins i tot no, el cos serán polvo, más polvo enamorado. Però el problema era en si era serà o seran, si són els ossos o serà, el que sigui. I és una N. Doncs ja no recordo com va deixar-ho el curador, el filòleg, l'editor, però va dir que havent deixat, deixant la N, no recordo, com jo amb la mítica i la mística i coses semblants, i aquí amb el dos sangars i mil altres, doncs, creiem que fem una feina modesta, però que serà més pel crític i a més el doctor, etc. Clar, aquí hi havia realment moltes coses i moltes de significat. Bé, què es podia fer? Una edició crítica, doncs, vol dir, generalment, jo ho volia fer, amb un aparat, peu de pàgina, diguem-ne notes. Però les notes vol dir tenir present totes els testimonis, és a dir, aquella paraula quan es posa a la primera edició, i el manuscrit, què diu? Llavors tu tries. Edició crítica és que decideixes, per això tothom pot fer una i una altra, en farà una altra. Crítica, amb un criteri, i tu tries. El manuscrit va per damunt de les edicions. I ho hauria fet així, jo volia fer això. L'editor, l'editor de la primera
planeta, va creure que no hi havia d'anar, que havia de ser un llibre per tothom, pel gran públic, i que la gent s'espanta de veure notes erudites o de peu de pàgina. Jo continuo pensant que no. I ho vaig veure clar el dia que aquest mateix editor, i a l'estima que he dit el nom, però en fi, no ho puc dir perquè m'ha divertit de les reaccions del govern, és potser la més crespa és aquesta. Va trucar per dir que s'alegrava que hagués sortit, home, esclar, no havia pogut acabar de fer, però s'ha fet, ha quedat molt bé, felicitat. Ara, doncs sí, si em permets, et faré una consideració, una que m'has d'acceptar, digues. Diu, m'agradaria veure-hi al peu de pàgina les correccions. I el mateix que m'havia dit que no ho podia fer. I quan no et recordes, doncs no ho recordava. La memòria és, com sabem, curta. Però aquesta ja va ser per mi la paradoxa última de tot poder. Llavors, que hi hagi cartes o articles que digui que havia de fer una introducció explicant el poder gris, l'origen, no sé què, un altre que no expliques res, l'altre... És igual, fer l'edició ja he fet prou. Quin mètode vaig haver de seguir? Si no ho podia fer bé, d'acord amb la filologia estricta, que el lector em cregui quan a la introducció, amb exemples sobrats, que avui els entenia per dir, no ho faré, amb els exemples de sobre, vegi un tipus de correcció que es repeteix i que sumen, que em facin confiança, quan jo dic 5.000 vol dir 5.000, de tota mena, de puntuació, salts de ratlla, és a dir, ratlles que havien saltat, perquè és fàcil, oi? És que tot això és molt comprensible, vostè la lletra d'en Plana, no? D'allà la veurà, un pas de ratlla on se'n salta. Potser 10, potser 12, amb una obra de 800 que hi havia pàgina. Però són 10 o 12 ratlles que diuen coses, això és el contingut. I tot la resta són, i els correctors que s'accedien, els canvis, el que ha explicat ja Jordi. Com m'hi enfrontava? Doncs anar llegint, partint de la fotocòpia del llibre, de l'edició segona, el 69, i paraula a paraula, ratlla a ratlla, a poc a poc, una mica cada dia, per no equivocar-te i deixar-ho a dir, i anar fent, i no té més misteri. Que tenia una lupa, llavors, clar, una lupa, i vaig arribar al compte fils, aquella part de la lupa encara més, i algun dia m'aixecava, i quan ja jo ho veia clar, però ja tenia dubtes de si jo veia el que veia, anava a la meva dona, els meus fills, ja eren grans, llavors, i allà em deia, llegiu-me això, a veure si llegiu el mateix que jo. I m'ho llegien com jo veia, així sí, t'ho diu, no estic tan malament. No. Ara, si la paraula en qüestió era, un pla al manuscrit, era una paraula malsonant, una paraula que no, que normalment no s'escriu, i sencera, ni s'escriu, ni es publica. Bé, en aquest cas era allò del fum dels davants de l'Ateneu, la penya de l'Ateneu, una sala, encara hi és, el diumenge a la tarda, en comptes d'anar a fumar, la gent anava de tertúlia. I fumaven puros, fumaven abans. I en Pla, era del jove, era d'allà, no sé si fumava, potser cigarrers, però en fi, per dir quin dia n'hi havia a la Rambla, un dia net de tardor, i més l'any 18 o 19, i a dins allà diu aquell ambient irrespirable, i diu que allò feia olor, potser no diu pudor, olor, sembla, de menta. De menta? Llegim en el llibre imprès. De menta? Mira el manuscrit naturalment. Deia la mateixa paraula, que comença amb M, i acaba amb A, i que normalment es posa M, suspensiu. Perquè si no, no s'entén. Si la menta no feia, no era per depurar, i etcètera. I si un professor, doncs, Plàstic, que era un carcamal, i més enllà, doncs, hi diu Arsengàs, també, i acaba dient que les explicacions de lògica d'aquest professor que menjava caramels de menta, el professor de Vella, que es va s'anomenava en lloc, que era lògica escolàstica, que era antic, que no, va començant a dir-li carcamal, Arsengàs, i remata, una estocada final, i diu, ens fa unes delirants, clar, unes delirants, li van posar, el que sigui, clar, unes delirants collonades, exactament. L'única vegada que surt en tot el poder gris, tampoc és que et faci dir-vos, però ja que se li atribueix tòpicament aquesta paraula, clar, un cop que surt per dir, això no es pot suportar, no ho puc aguantar, i va posar aquest tema. Què va sortir publicat? Ja no per en Vergés, sinó pel benemèrit Josep Maria Croset, que li va publicar 10 anys abans uns escrits autobiogràfics que d'altra banda van passar tots al poem gris. El poem gris hi ha molt cortar i pegar, hi ha molts trossos de pàgines de llibre retallades per en Pla i enganxades, amb alguna petita modificació, però moltes, potser una sisena part del llibre. O sigui, el manuscrit té moltes pàgines impreses que aprofitava. I va posar en Pla narracions i coses d'altres llibres. O sigui, què és el poem gris? Ni ell mateix sabia ben bé què era. Una cosa moral immensa, i li va posar
allà va fer el comèdor, no? El molt important. El do de pit, diria jo. Doncs bé, un d'aquests textos ja publicat per en Roset, va, aquest Carcamau, Barsengàs i totes les... Nada, van quedar impreses, jo ho he vist després, va sortir també, per un professor, el Barsengàs era un senyor, aquí no era un verseu, aquí era un senyor, i les collonades finals, de l'estocada final, que va passar a ser unes delirants explicacions. Bé, per què? Aquí sí que no hi ha mecanògrafes, ni benedictines, ni linotipistes, ni això. Aquí hi ha la voluntat d'intervenir, crec jo, perquè m'ho va explicar el nebot. El nebot, Sebastià Borràs, que havia traduït a l'Andut, de la Catalònia, etc., m'ho va explicar. I va treia el manuscrit d'aquests textos del Govern Crist abans de ser impresos, perquè eren manuscrits anteriors. I a casa seva em va explicar, diu, sí, diu això de... Això, que és molt estrany. Diu, bé, és que el meu oncle, Josep Maria Cruzet, diu, el meu oncle tenia parentiu proper, no sé si cunyat o tenia de cunyat, molt proper al fill d'aquest Carcamau, no s'ha engas, no. Clar, llavors si era en Cruzet, parent d'orella fill, no podia trobar allà. I per mi crec que és una intervenció d'editor, simplement. La menta és una altra cosa, perquè s'assembla molt a llegir, pot ser una confusió visual, i així és més. I n'hi ha un altre que no me'ls explicaré, ho dic, la introducció del llibre, també una mica així, obscena, sensual, en fi. En Pla havia escrit el primer Quadern Gris de l'any 18, el real, el Quadern Gris de debò, de quan començava a escriure i a notar, i el primer Quadern Gris és de l'any 18-19, no realment. Però quan fa l'altre ja té gairebé 70 anys, i pensem que llegirem una obra que el protagonista diu que és l'any 21 i que passa l'any 18-19. Mentida! Mentida, literària, mentida. Jo me'l vaig creure, 21 anys vaig llegir el Quadern Gris, va fer un gran impacte, però pensava, que burro que ets, pensava de mi, encara penso ara, però que burro que ets que tens aquesta, tens 21 anys i no has llegit res, no saps res, com s'ho fa, com s'ho feia en Pla 21 anys per tenir opinió de tot, del comunisme al segle XX, opinió de tot, i m'aclaparava, deixava el compensat, vaig tenir Pla com a persona més intel·ligent i més puta, que ho era, però de la mort i que jo 21 anys fent un segon no de carrera, no sabia res. Si em va fer donada d'això, de la poca cultura que jo tenia, i va, i ara dic, molt bé. Vas fer creure el que volies, que allò ho escriu un jove de 21 anys, que vol aprendre, que aprèn a escriure, que vol fer-ho bé, i que parla dels seus amics del casino de Palafrugell, d'escriu al Marc i a Barcelona, a l'Ateneu, a la Universitat, etc. A més, són dos llocs, dos anys, i està tot molt ben posat. Però tu t'ho creus, que l'opinió de la universitat d'un nano de 21 anys és aquest? No. Allò és un article datat 1956, quan en Pla tenia 60 anys. Llavors aboca aquella universitat i a fons, no? Aquests Carcamals i tot això. Tenia raó. L'article en qüestió es titulava, era un article que vaig trobar original manuscrit a casa de Roset, era un article que després va ser un capítol del llibre, però era un article amb títol i data. I el títol era Alta Cultura. I llavors l'article, amb tot això que us dic, 1956. Ara sí en sóc. Ara se'n sóc, i allà no hi havia cap canvi, hi havia el Barsengàs, el Carcamau, molt bé, i per tant, jo això ho he salvat. O és que l'editor i en Pla s'ho deixava fer, certa, això de deixar fer, d'autoritzar edicions. També ho feia Verdaguer i Sagarra i tots, deixen fer l'editor perquè hi confien, a més en Vergés era amic seu, en Roset també, per això tots, en Verdaguer ho veia com li canviava la llengua, i per què no protestava? Perquè l'editor era un escriptor i per tant tenia un criteri i l'altre li respectava. L'autor a vegades no exigeix prou. Una cosa és l'espriu, diguem, i l'altra són aquests noms que he dit. Què va passar aquí? Doncs home, que aquell article passa com a capítol de llibre i finalment, sota una data, qualsevol, 8 de novembre, 12 de març, el que sigui, quan li va bé, per parlar de la universitat. I posa una data i es manté el títol, Alta Cultura. Es donen les notes de les anotacions més exilarants que jo conec. La primera vegada jo vaig riure molt perquè era una mica de la universitat molt, molt pintoresca, molt crítica i molt divertida. Doncs aquesta nota ve d'un article titulat així, de tal. O sigui, què és el Quadern Gris? Aquí ens hi passaríem estona. Diu que m'ha dit algú així a la premsa l'altre dia, dues pàgines, que no s'entenen perquè són escrites pel mateix noi que va fer una tesi doctoral de 400 pàgines sobre l'obra de Pla. Però és que aquella tesi tampoc s'entenia. Llavors jo, aquí del tribunal, amb d'altres, vam considerar, dir-ne, que no es podia presentar aquella tesi. L'enrabiada del noi va ser homèrica, és d'allò de guardar-se-la.
i al cap de 15 anys m'ha tocat el pla. Ha tingut ocasió de dir-me, com deia el pla, aquella història tan divertida d'en Garriguer, no? M'ha tocat ser el cap d'Esquila, no? O m'ha pogut dir el nom del pla, saben l'anècdota, no? Aquell senglar que envesteix una parella d'aquelles del Canadell, i el periodista d'aquí, en Garriguer, dona la nota, el vaig emportar en Pep Suquet a la novel·la d'aquí, dient que això, com un porc senglar, havien vestit el senyoret tal o la senyoreta qual, caminant per la vora de la platja, i el noi va anar a trobar perquè no volia que se sabés que anava amb la noia, pel que fos, i li van dir que això no ho havia de dir, me'n compromet, vostè em compromet, etc. Setmana següent surt i diu, confirmem la notícia de l'atac d'aquest animal la setmana passada, perquè ha vingut un dels afectats i m'ha dit el nom del porc. És de les companyes gràcies. Li va dir el nom i tot. Bé, doncs aquest noi que em deia que parlés del Govern Gris, home, esclar que em podien parlar hores i escriure pàgines, però llavors què és, una edició o un estudi? Va, jo no pretenc fer un estudi. A vegades sí que parlo de Pla. Aquí vaig parlar de Pla fa uns anys, de Pla i Verdaguer, de una conferència, es pot publicar. Però en aquest cas, edició i prou. Què més? Doncs anar esmenant coses. Home, una de divertida. Males lectures o errades? No ho sé, quan eren les monges aquestes, o bé, quan era el linotipista. No ho sabem. On es produeix un error? Hi ha un treball d'un filòleg molt bo, doctor Rico, Francisco Rico, castellano nacido en Barcelona, però gran sant. I el Francisco Rico em va regalar un llibret, el cicle, la introducció, que es diu De l'error. De l'error, és a dir, sobre l'error tipogràfic. Però ell parteix del Quixot i fins avui. Hi ha tota una teoria d'error. Què passa amb l'error? Doncs que surten a molts llocs. Els fullets d'impremta que se sol dir. Però esclar, et trobes coses com que el dibuixant Elias, en diré uns perquè riuran, que es firmava APA. APA. Quan feia dibuix es firmava APA. Doncs en Pla parla. I diu això, que diu Elias, APA, no sé què. Però a l'edició va sortir, almenys a la segona, no sé si la primera, la segona, és increïble, però vaig trobar que llegia això i el manuscrit m'ho diu. Diu Feliu Elias, anem. Home, els filòlegs hem de tenir alguna alegria, treballant sol. Això et fa pagar les hores de anem. El pobre Albert Llanes, periodista i divertit, és aquest que dia d'ell mateix, quan es moria, i passi bé, senyor Llames, aquest senyor divertit i periodista, deia Albert Llames, en Pla escriu així, però una L, la primera i després la A final que sigui, es va llegir malament i surt el senyor Albert Planes. A ningú ho identifica ni jo. I em va passar per alt, i les proves, finalment, en una segona o repassada final, veig la L, no, és en Llames. Vaig haver de buscar, avui dia, allò Google, el que sigui, la Wikipedia, l'enciclopèdia, sobretot catalana, vaig mirar Albert Llanes, un tros de paper, i dic, esclar, és que no pot ser ningú més, no hi ha cap Planes, i és confirmat, llegeixo bé, Llanes. Poses en va final, A.S. Llanes, i és el nom que tenia aquest senyor. I va sortir Albert Planes, amb E, Planes, inidentificable. Però aquesta va passar per a l'embonada i tot, que ja és dit. Bé, el Bersengàs era una mala lectura, Bersengàs l'accent es veia poc i van llegir la N1U, fàcil, Berseugas, sense accent. I Berseugas, diu, no, no posarem Berseugas, o sigui, és una mala lectura, no passa res. Ara n'hi ha de perilloses, no? Quan en Pla parla de la intimitat, que considera única, la intimitat que la considera única, a l'edició surt que la intimitat és cínica. La U és una sèrie, en fi, s'havia tornat cívica. I ara no riguin, que quan una dona es converteix en l'edició en una cosa. Sí, aquí no crec que intervinguessin les femenines, però vés a saber qui o per què. Sí, hi ha un altre cas que també d'una cosa surt una coca, o una cosa també d'aquesta n'hi ha. Lectures digerides, diu Pla, si són ben digerides les lectures, i va sortir si són ben dirigides. Clar, és diferent, és molt diferent. Els 80.000 duros d'una herència es reduïen a 10.000 duros. No sabem quan era aquella època, però era molt, 70.000 menys.
sigui, sembla que hi hagi passat l'estat, no com ara. Una mica més que el terç que es queda a l'estat. Bé, això, doncs, per què? Home, és molt senzill. El buit, el pla li va, el va dibuixar molt, molt prim, molt fi. Era un buit molt, molt prim que van llegir un 1. Ah, però això passa molt, etcètera, etcètera, etcètera. La cotilla que surt també aquí, és que només d'arribar aquí ja he vist que hi havia molts exemples. La cotilla que surt també de les senyores aquestes que passaven el nen pla per damunt del pou, era enrevenada, una cotilla enrevenada, doncs van llegir enrevessada. Així encara figura, però no ho conec. Enrevessada, no. Una monja enclaustrada s'havia transformat alerta en una monja exclaustrada, que és igual. Bé, no us vull cansar tot, molt, molt. Els cabells llisos s'havien convertit en grisos. Dius, per què? Per llatura? No ho sabem, no ho sabem. I una de clàssica, l'he trobada amb altres, em agradaria també. No sé per què, la humitat passa a ser generalment la humanitat. Llavors et trobes que ets en un bosc, amb bolets, etc. i la humitat és la humanitat. Això l'he trobat amb algú. Passa, passa. L'aula impersonal de la universitat, en aquell article que es deia el Bersengàs, el professor, l'aula impersonal es va publicar l'aula impressionant. No, doncs sí, ho són d'impressionant, segons com. Si vas a examen, o vas a examen, però ja hem estat en aquelles aules i són impersonals. Una de bona, jo acabo, perquè n'hi ha massa. El socialisme. Hi ha un moment que Pla parla del socialisme. I li van publicar, aquí també, no sé per què, i riguin si volen, perquè he llegit avui, fa, avui, ara, en aquell moment que vivim a Catalunya, fa riure, però. El socialisme va passar a ser solidarisme. I Pla no pretenia fer-hi broma, eh? No. Avui, ja riure. Etcètera. Què més? Alguns títols que havien saltat. No sabem per què l'editor Vergés va treure títols com l'àvia Marieta, o bé els amics, o la tardor, o Girona, o Josep Carné. Clar, llavors, si treus els títols, que allò, evidentment, com alta cultura, eren articles o notes que col·locava sobre una data de dia, pensin que Pla, en aquest sentit, enganya, eh? Enganya. Lluís Bonada va titular un article parlant de Pla, el gran mentider. Clar, són mentides de caràcter. L'escriptor ha de fer creure al lector que allò és... allò passa. Per tant, ha de ser versemblant. No veràs, no real. Llavors seria un notari. I és un escriptor. La literatura sempre és veràs, però no ha de ser veritat. No diguin mai, oh, Pla diu que va conèixer tal... que va conèixer, ni potser la va veure mai, o l'havia vist anys abans a París i després el diu que el troba a Itàlia quan l'altre ja és mort. No, no busquin. N'hi ha moltes, però és després. Això és després. No és un notari de la realitat. Una altra cosa és que l'observi bé, la descrigui bé, però pot fer això. Per què fa tancar la universitat, com ha llegit Xavier, el 8 de març? Com que hi ha tanta grip, han hagut de clausurar la universitat. Una altra observació de nota, aquesta petita. Clausurar, no tancar. Veuen? Sembla col·loquial. Jo també escric com a no. Clausurar. I acaba el llibre, també podria dir, bé, acaba el llibre que hem vist, que potser no veig la primera i l'última, no em demani només. L'última diu, l'important és la primera, que arrenca molt bé, com que hi ha tanta grip, que era l'any de la grip espanyola, que la gent moria l'any 18, però això era la tardor. Quan tanquen el clausura de la universitat, Lluís Bonada va anar a l'arxiu de la universitat, va mirar i es tanca el mes d'octubre, o novembre, esclar, quan la grip feia més estranys, i van tancar les classes. Però en Pla li interessa ser a la primavera per la Fugell. Ah, llavors, i més fer 21 anys, i que aparegui el pastís, la mare. El pastís, l'altre dia escrivia un, perquè sempre prens coses, un que escrivia, sense ànim d'injuriar, un que escrivia sobre el poder, i es diu, home, el pastís que li fa la mare, com ho diu, de sucre ingràvid, no? Flonjo ingràvid. No és la Magdalena de Proust? Bé, en tot cas, hi és a la primera plana. A la primera plana, sí. Bé, vull dir, és que té molts aspectes de Proust, saben que al final del poder dir, i si no ho saben, busquin-les, hi ha unes pàgines que són antològiques, en el sentit que es poden separar i presentar com una de les millors visions de Proust que jo he llegit. A mi Proust m'agrada molt, però a Pla també, i moltíssim, i crec que Pla, i ara ja hi ha qui ho diu, Jordi Gràcia ha escrit 50 pàgines, sobre que el poder gris és la recherche de Pla, és a dir, aquesta reconstrucció de dos comença amb el pastís de la mare perquè fa 21 anys. L'interessa ser a Palafrugell, que hagin tancat la universitat, fals històricament, però ser-hi per descriure la vida de poble a la primavera i rodar per la costa, etc., a les plages. Segona, fa 21 anys.
I, bueno, això. I l'última frase diu, se'n va a París, li diuen, li busco amb orelleres, oi? L'envien a París, que comença la carrera de periodista, va escriure reportatges des de París. Frase última del Poder Gris. El viatge a París es produirà demà passat. Alerta, es produirà, això no és català col·loquial, eh? No es produirà. Sí, sí, es produirà, que li agradava molt dir-ho així. Bé, avui que tothom diu generar, no sé per què, i s'ha acabat produir, causar, motivar, originar tots els verbs normals que tenim, jo no escric mai generar, avui que ho diu tothom, perquè es va bé de dir, va ser prou, vol dir mil coses, doncs produir-se. El viatge a París es produirà, i tindrà lloc. Però fins i tot podria haver dit, demà passat me n'aniré a París. No, no, el viatge a París es produirà demà passat. Amb això reforço la idea que Pla, escriptor, força la frase a un límit que el lector no hi pateixi, no com frases refistolades, aquelles, com ho deia, que acaben en forma de cua de peix. De cua de peix. De cua de peix. Doncs no, el viatge a París es produirà demà passat. No sé si es pot dir d'una altra manera, segurament, i parlant encara més. Vegin, doncs, les trampes i que enganya també en el contingut. Això crec que s'ha de subratllar. Què més? Castellanisme, ja se n'ha parlat. El professor Rico, que he citat abans, o filòleg, autoritat, em deia, i per què? Perquè ell parla només castellà. Pot ser catedràtic, universitari, estudiós, però amb limitacions lingüístiques. Però us em deia, i per què deja usted, perquè es va interessar molt en aquesta feina, ¿por qué deja usted calderilla, platillo, polvos, rellenos, o de tal, en cursiva? Bé, jo ho he fet perquè no són a l'institut, al diccionari de l'institut d'avui. I seran demà passat, és el que diu el filòleg, diu, potser sí. I què hauran de fer llavors? Treure la cursiva de l'edició de quan l'institut accepti, per exemple, platillo o relleno? Home, els pomes de relleno, platillo. Com diu el Coromines, platillo acabarà sent el diccionari, diu Coromines. Diu, mentre facin tan bons. I les pomes de rellena. Clar, això no pots canviar-ho. Què faig? Ho deixo en cursiva perquè no és acceptat pel diccionari. Ara, n'hi ha moltes que s'han acceptat. Sina, caldo, moreno, paio, quartos, trastos. Que els trastos passaven a ser trastos vells, normal. Passaven a ser velles andròmines. No pot ser, eh? Velles andròmines no és pla. El recader, com que no és acceptat, el recader, no ho puc deixar en cursiva, ni més que respecto l'ordinari que li deixen per llegir. La gent vella ho deia. Sí, deixem-ho. En pla d'escrivir recader. Doncs mira, ara tothom, jo ho hem llegit al Poder Gris i Pla en general, veus que en pla et penses que escriu, que diu ell, l'ordinari. Que li porta, en fi, l'ordinari, el recader. Doncs aquí no puc deixar recader, què hauria de fer, entre cometes? Esclar, això presenta molts problemes. El relleno i els polvos i la calderilla i el tinglado, doncs es deixa jo. Serem, bueno, el dia que els posin al diccionari traurem la solterona la deixo subrogada. Els empordanismes, que he de dir aquí, a Palafrugell, al costat de Jordi Pujol i d'empordanesos, doncs, que n'hi havien respectat uns, el Rapàs, Ràpet, el Rapàs, Allumats, Arrilat, Balou, Barsengàs, quan es llegia bé, alguna vegada llegit bé, etc. Escotressat, Fesolina, etc. Aquestes les van acceptar els correctors. I dic els correctors perquè sembla que eren dos, en Verdegí i un altre. En fi, el corrector li va deixar rient, requintar, etc. Però esclar, i els altres? Per què aquests i no els altres? A la primera pàgina hi ha un repàs. Jo quan llegia això, sóc de Vic, repàs només era el de lliçons, no? No sabia. I després, casat amb una empordanesa sobretot, doncs he sentit repàs normal. Bé, però vaig aprendre a la primera pàgina del Congrés, no ho sé. Llavors què he fet? Doncs tot, dibolit, li posaven esveït. No, dibolit, etcètera, furetegar, no furetejar, eh? La ressaga, etcètera, xifrer, i el xamploia, de la tortuga. I una A per una I és molt important. En Segarra i la tortuga. Exactament, Segarra, Déu-n'hi-do, esclar que s'havia d'enfadar, també ho entenc. Les dir, si Pla escriu sempre, una cosa que jo, tots hem sentit dir, no? En comptes de o sigui, o diem és a dir, avui hem après a dir, és a dir. Però no fa tant temps. Penso que això és una mica molt semblant al francès, c'est à dire. Però no dir és dir que el castellà diu és de dir. Però en Pla diu sempre és dir. Jo l'he sentit, fossilitzat, però l'he sentit. És dir que heu arribat. Això ho sap vostè. Doncs jo li he deixat tots els és dir, que són molts. Eh? Jo li són molts. Llavors avui a la màquina li dius és a dir, substitueix-ho per és dir. I en dècimes de segon l'ha fet, no? No has d'anar-ho corregint. Doncs bé, aquesta, per exemple, discutible.
Vaig consultar el millor gramàtic d'avui normativista, Josep Ruaix, amic meu, i no s'ho havia plantejat mai, clar, perquè no és cap gramàtica. I en Joan Solà, que ens ha deixat, amic i gran gramàtic, Joan Solà, li vaig dir el mateix, també. És a dir, ah, no s'ho havia plantejat, és a dir, sempre hi ha punts, però és que l'escriptor posa. I a més, si no fos correcte que fos castellà, és igual, ho escriu en pla. Doncs li deixo. I això són molts, però són moltes correccions. El per davant d'infinitiu, una cosa gramatical, només que ja no és hora. Per més infinitiu, sempre ho escriu, ho diem, i potser s'ha de dir. Coromines, Solà, la proposta de Coromines, Solà és dir, a veure, això en Fabra ho va deixar amb una barreja de semàntica, de significat, que si uns verbs determinats poden dir pesa, altres per... Jo quan veig a la televisió un programa es diu per allogar-hi cadires. No, home, fills meus, treu aquesta, treu, que no diu ningú, que no hem dit, i més no ha de ser, i més per què? Som a València? No, valencians ho diuen, però estem parlant del per. Doncs, davant d'infinitiu, les he tret totes les as que havien posat els correctors. No pot ser, si fa servir el per no, final, no causal, doncs no, no, en català tothom s'ha fet. Verdaguer va arribar al punt de posar per davant dels sintagmes normals, allò per a la meva dona, per a un amic, fins i tot de gran, Verdaguer, segur de la seva llengua, va deixar només per, sempre. Quan li vaig dir Joan Solà, va quedar, em sembla que va quedar afectat un parell de dies. En fi, i ja està. I penso que hi ha moltes altres coses que els vull estalviar. Correccions estranyes. El cine, un cine trist es va llegir malament i passa a ser... Ai, el cine mut es va llegir malament i passa a ser un cine trist. Probablement era d'aquella època mut i trist, però són dues coses diferents. I el castellà ha hagut de, naturalment, de canviar cine triste per cine mudo. I així sabem que l'any 18 anava a veure el Casa Malaiu de cine mut, que potser també era trist, perquè havia llegit malament. Tot allò del pobre Ridruejos, que ho ha traduït, en pla escriu Silló. Jo Silló no puc deixar encara avui. Silló. Què posa en castellà Silló? No. En castellà diu Asiento. I per què? Home, perquè el corrector català imprès li va canviar Silló per Seient. Clar, poltrona, butaca, Seient. I Ridruejos llegeix Seient, o la seva dona, no sé com anava, i tradueix Asiento. No, jo hi torno a posar, com la sotadona, el sillón que Pla va escriure en forma catalana, castellana, sillón. Bé, escolta, tot això ja m'he fet més que pesat. Els agraeixo molt aquest interès aquestes hores per qüestions filològiques, però penso que hem tingut ocasió de sentir moltes altres coses que hem après i hem vingut amb el que explica el conferenciant Jordi Pujol i Cofan. Aquí tinc la satisfacció d'agrair als elogis i merescuts i que ens hagi explicat tantes coses. Moltes gràcies. I a vostès per tota l'assistència. Mira, com tu, Gabriela, ja ha fet el tancament, en tot cas, moltes gràcies, molt bona nit. Fins demà. Thank you.